Hola, hola, espero que ara em sentigui bé. Antes no se m'ha sentit i he perdut tot el 30 minuts aquí parlant sol. Però bueno, això ho faig moltes vegades i ja m'agrada igual perquè me fico en ordre. La qüestió és que vos diré més o menys el que tinc aquí. Per començar, vaig començar en esta carta d'aquí, que és poders que ens influencien, que poden estar molt implicats en la tecnològica de la IA, per exemple, i que nosaltres podem alterar o jugar al nostre favor segons si estem actuant pel nostre bé o pel bé d'altres que no sabem com ens influenciarà a nosaltres. Aquí la importància és que les temors no les tinguem, que tinguem molta confiança en nosaltres mateixos i en la gent que és més sàvia, que coneix el passat, per entendre que nosaltres mateixos estem capacitats per a afrontar tot el que vindrà, totes les incerteses i rumors i secrets que ens volen amagar, en l'esperança de que tots els girs que puguen vindre repentins no ens afectin i que ens sigui favorable. Per què? Perquè coneixerem el nostre passat, aprenem de les les lliçons, vull dir, que ens han ensenyat altres persones més sàvies i que ho han registrat en llibres, els podem observar, podem entendre que no hi ha res fora del nostre abast, a nivell de misteri extraterrestre, tot això. Lo important és primer centrar-nos en què tenim aquí a la Terra, lo important és entendre que dintre de la Terra i dintre del nostre coneixement humà tenim molt a explotar encara per a conèixer. Allí tindrem la clau per a ser nosaltres més positius i poder volar en un paracaigudes en més calma cap a agafar, diguéssim, a poder aterrar una idea, un ideal, un benefici. Aquest benefici vindrà donat per la ciència aplicada a una diversió, a un coneixement de la part intel·lectual a nivell més emocional, o sigui, sentir pensant, ¿vale? La idea de pensar en el sentiment i sentir en el pensament. Aquesta idea de vincular en un pont animat per a anar escalant posicions més emocionals, més sentimentals, més de la sensació, vale, de càncer, com dient del Kang, ens portarà una habilitat més absoluta per a reconèixer quines són aquestes parts que cadascú veu des d'una perspectiva diferent i poder entendre el tot, perquè no tot és acabat o ple, sinó que més aviat hi ha segons la proporció que nosaltres li vulguem donar a la vida. Se pot veure des de moltes perspectives i la idea és fluir i anar més enllà, ¿vale? més aportant el millor de cadascú per benefici propi dels altres. Aquí me falta una... Aquí, esta. Vaig a llegir esta carta, que és la que em va sortir avui, que diu: no te hace bien seguir sosteniendo diálogos internos que te agotan mentalmente. Atacarte, descalificarte y maltratarte no te ayuda a crecer de modo alguno. Párate frente al espejo con una mirada amable y pregúntate: ¿con quién me estoy comparando? ¿Qué siento que me falta? Sos absolutamente hermosa, brillas y emanas un magnetismo incomparable. Tu energía es atractiva y tu valor no reside en cuestiones físicas. Tienes que saber que los cánones de belleza son construcciones sociales, muchas veces injustas, y que podemos no aferrarnos a ellos. Igual que Anastasia lo que feia era, diguéssim, vinculant-se en aquella persona, sigui sa mare o sa germana o l'altra, que li donava més benestar, més poder de bellesa, no? En aquest sentit ho tenia més clar perquè podia veure la part fosca dels altres i la part bonica d'altres també que li han contat rumors que no corresponien. La dragona Afrodita t'ompli de brillo i seducció de dins a fora. És temps de cultivar el teu interior mentre honres la teva bellesa en tots els seus nivells. Vale? Aquí el bonic de tot plegat és que hi ha una bellesa que has deixat de banda dintre de tot aquest món que hi ha com molts problemes, molts incendis, moltes casuístiques de la IA i de tecnologies i de no poder apreciar el que tenim a fora i de dins nostre, perquè a vegades ens hem centrat en altres històries. El que hem de mirar és sempre la nostra pròpia història primer i després vincular-la a les altres, ¿vale? Des d'un raó i un egoisme empàtic ho podem aconseguir bé. Bueno, això seria un resum de tot i és veritat que antes m'ha costat 30 minuts i ara són 5. Espero que si hi ha algun dubte me pugueu plantejar-me més bé de què anava per a poder explicar-me millor. Però ara mateix no em surt res nou a dir. L'únic que espero que hagi funcionat i ens veiem per una altra ocasió. Vinga, que vagi bé. Bye, adeu.